Bueno, aquí tinc la torre. La torre de Salenques me l'estic mirant i veig que tampoc no és tant com diuen. Jo la veig bastant, bastant assequible, la veritat. Ara he fet els dos ressaltes, el primer i el segon, i aquest el guardaré per un altre dia. Doncs vinga, tornem-hi que tinc un bon recorregut. Tinc un bon recorregut amb alguna desgrimpadeta una mica complicadeta. Au, va, som-hi.